conclusions van fins i tot més enllà de les necessitats formatives. No? Conèixer les necessitats formatives de les empreses que formen part dels pobles que integren la Mancomunitat d'Iniciatives per al Desenvolupament Integral del Territori, la MIDIT. Aquest és l'objectiu del Pla de Formació, presentat divendres passat a la tarda al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. D'aquesta manera es podran formar les persones interessades en base a les necessitats que tinguin aquestes empreses dels pobles de Tivissa, Pratdip i Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Aquest estudi ha estat elaborat per l'empresa Ceres i està emmarcat dins de les accions del Pla Estratègic. Una de les conclusions és que hi ha una manca de formació en idiomes, xarxes socials i atenció al client i fidelització d'aquest. Una de les conclusions que han sorgit és que les empreses troben manca de formació en tema d'idiomes, sobretot anglès, francès i alemany, i molt dirigit al que és un anglès o un francès o un alemany comercial i dirigit a l'atenció al client. També han trobat com a manca de formació o necessitat de formació que tenen ells com a empresa tot el que està relacionat amb les xarxes socials, com posicionar-se a la xarxa i com utilitzar-les per promocionar-se, i també tot el que és l'atenció al client i la fidelització d'aquest. Aquest estudi ha estat finançat una part per la mateixa Mancomunitat i l'altra pel Servei d'Ocupació de Catalunya i el Fons Social Europeu. Moltes gràcies.